Bon dia, gràcies una volta més per vindre en aquesta convocatòria que fem des de la Regidoria d'Agricultura i Medi Ambient. En primer lloc, bueno, pues felicitar-vos l'any nou als presents i als que ens esteu veient o escoltant. Pues és la primera roda de premsa que fem des d'aquesta regidoria. Avui anem a presentar el que són uns planos del terme que, per a treballar les rutes i les senderes de tot el que és el terme de Vinaròs. Aquest projecte ja fa anys que van detrás nostre per a fer-ho. Més o menys per a finals de 2016 vam començar a parlar a veure com se podia desenvolupar. Andrés Jiménez va ser, a través de l'Aula de Natura, dels que més ens va xutxar per a tenir que fer uns plans, Coneixem una empresa que es dedica a fer això, que és l'empresa que fa per tots els voltants, i bueno, pues, ja sabeu que per motius pressupostaris i que són projectes a llarg plaç, bueno, pues, se van anar posposant. Finalment vam aconseguir tenir una partida per a això i vam començar a treballar en aquest projecte. Com ja sabeu, des de la Regidoria d'Agricultura o de Medi Ambient ens agrada les coses pues, tipus coral, llavors ens vam assentar en l'empresa, en Carlos Borrego, que és l'editorial Piolet, en Andrés, però vam dir que necessitem més gent, però també vam convidar a l'Aula de Natura, amb Nal, Ecologistes en Acció, Amics de Vinaròs, Alfredo Gómez del CIR. De moment, en aquesta gent, els tècnics nostres de Medi Ambient, la tècnica nostra, Maria José, el nostre gent rural i algun tècnic més de la casa, van ser quan es començava a fer la primera espenta per a treballar en aquest plano. És una feina molt grossa i molt farragosa, perquè s'ha d'anar pel terme, s'ha d'anar de focalitzar tots i cada un dels elements que tenim al terme, ja que descartar uns, ficar uns altres, marcar les rutes, per això hi havia més o menys cada un d'una secció. Està clar que aquests planos no són els definitius. Nosaltres vam decidir fer una tirada de 2.000 exemplars perquè d'aquí sortiran ampliacions i treballs a posteriori que s'han de treballar durant un any o dos per a fer bueno, productes en cicloturisme, per acabar de concretar certs jocs, per a que ells puguen marcar en temps, en dificultat, totes les rutes, però és que si no marcaven, ara entraven, cada vegada sortien més coses i al final el plan és que estan tots per aquí un parell d'anys. Llavors van decidir plantar-nos en la informació que teníem i llançar-lo al carrer. Com dit, hem fet només una tirada de 2.000 exemplars, 2.000 exemplars que és la tirada mínima que es podia fer, per a després corregir errades i ampliar la informació. Els planos han tingut un cost de 3.952 euros, aquí està tot el treball d'impressió, les característiques, estan, bueno, pues tot el treball d'impremta, l'edició. Aquests planos tenen un cost de 3 euros, que es vendran a turisme. Per què tenen un cost? Tenen un petit cost perquè ja sabem que si ens deixem allà a turisme, quan la que vingui un autobús, cada tacada seran 50 planos que desapareixeran. Després fan cap on calais. Llavors el que ens interessa a nosaltres és que realment el que tingui un plano sigui la gent que li interessa. Un cost de 3 euros no és alt. Per suposat, tots els que han col·laborat en l'edició li farem entregar d'un volum de planos, però tota aquella entitat del poble que vulgui podrà vindre directament a la regidoria i nosaltres li facilitarem sense cost. El cost de 3 euros no és per recuperar l'import del plano, sinó simplement per ficar una mica de freno o un mal ús dels mateixos planos. Ara pues, passaré en Andrés, no? No, Juan Carlos. Juan Carlos primer, que explicarà la part més tècnica, i després Andrés pues, explicarà la part més que més han treballat ells, i bueno, pues, són els que realment han treballat el plano i els que tenen que explicar les característiques, a qui va enfocat i per a què s'ha fet aquest plano. Molt bé. Any nou. Soc Juan Carlos Borrego, de l'Editorial Piolet, que som els que ens hem encarregat de fer el treball, diguem-ne, potser no tan agraït, recordin de dibuixar el mapa i d'estar tota l'estona a l'oficina i dibuixar i dibuixar i dibuixar i coordinar a totes les persones que ens han ajudat a l'hora de plasmar en paper allò que esteu veient, que és un mapa pues, adreçat a la gent que vulgui fer excursions per Vinaròs, pel terme de Vinaròs, i les pugui fer amb la tranquil·litat de que no es perdran. Vull dir, hi ha dos tipus de rutes, unes de llargues i unes altres de curtes, que ja us explicarà Andrés, no? I ja, per entrar en detall. El mapa és un producte que ve a reforçar el treball que estem fent l'editorial Piolet a la zona del Maestrat. Com bé dèiem abans, potser algun dels vostres companys periodistes o potser algun de per aquí, ara ja tenim, Piolet, ja tenim per fi tot el vessant de la costa del Maestrat el tenim unit amb una cartografia de qualitat a l'escala 20.000, no?
des del Montsià fins a Irta. Irta és un projecte que vam fer fa temps, i Montsià també, i entremig no hi havia res. I llavors, bueno, doncs, jo al Piolet, amb l'esforç de la gent que ens ha anat acompanyant durant aquests anys, hem aconseguit fer un parell o tres de productes, que seria el mapa del terme de Benicarló, el mapa del terme de Vinaròs, que és el que presentem avui, i el mapa de Cervera Càlig, que fan tota aquesta oferta per anar a caminar entre la Serra d'Irta i la Serra de Montsià estigui coberta. Per la qual cosa tenim unes eines per muntar excursions en tot aquest territori. Vale? Ara parlem directament del mapa de Vinaròs, que es diu de ruta per Vinaròs. Quan diu de ruta per Vinaròs ja sabem que la intenció que té el mapa és de fomentar caminades al voltant del terme, en concret del terme de Vinaròs. És un mapa a escala 8.000. Això és important, l'escala 8.000 és una escala que ofereix un detall prou interessant, prou bo, prou detallat, valgui la redundància, per a poder muntar-te les excursions. O sigui, a vegades pues, es fan mapes amb una escala molt més superior i quan desplegues pues, no acabes de veure bé les distàncies. Amb l'escala 8.000 hem comprovat que és una escala que quan tu camines vas concretant bé les distàncies, i això és una cosa molt important de cara al senderisme quan vol fer una excursió. Per què? Perquè a vegades amb una escala d'un 30 o 40.000 pues, arribes molt, sembla que està molt a prop i l'objectiu, aquella masia, aquella ermita, i està lluny, està lluny. En canvi, el 8.000 queda més ben reflectit. La mida que té, com podeu comprovar, és una mida 66x44, a doble cara. Per què l'hem fet a doble cara? Bueno, perquè el terme de Vinaròs és un terme de 95 km quadrats, és un terme molt gran, i llavors el que hem aconseguit fer és, a vegades els mapes el que tenen és que quan tu desplegues a la muntanya doncs són llençols, és molt gran. I este, doncs, el terme s'escau molt bé, hem pogut tenir una mida que tu pots anar caminant i girant i poder seguir totes les excursions que estan programades, no? Que estan finalitzades. És a dos cares. A una cara està la zona més, diguem-ne, de façana, i l'altra, clar, si veieu bé el terme de Vinaròs, fa una mena de L, entre cometes. Llavors, una cara seria la part litoral i l'altra seria la banda que arriba fins a Ulldecona. Soterrani, l'ermita... Això. De les rutes, que n'hi ha 6 publicades, més el camí de Sant Jaume, siguin senyalitzat les rutes que estan proposades per l'Ajuntament, més les rutes que són de la Federació o d'algú que ha anat marcant. En aquest cas, doncs, els amics del camí de Sant Jaume han marcat un camí que va cap a Càlig i d'aquí, si tira, doncs arriba a Sant Jaume de Compostela, no? Ja sabeu que ara està molt de moda tot això del camí de Sant Jaume. Doncs un dels camins de Sant Jaume neix a Vinaròs i en teoria posem palma, van fins al camí francès i bé. L'altre camí senyalitzat és la sendera de l'Ermita i la resta són camins que estan en via de senyalització o són propostes de l'Ajuntament. D'acord? Ja us explicarà això l'Andrés. Per la meva part només cal dir-vos que a banda de la senyalització no és un mapa que està enfocat només per a treballar 6 senderes o 7 que hi ha senyalitzades o en via de senyalització, sinó que el mapa et dona moltíssima més informació. Tots els actius patrimonials del terme de Vinaròs hi són allà. Tenim, per una banda, els actius patrimonials, tots els ponts històrics, a les barraques de pedra en sec, gairebé totes, o les importants segur, gairebé totes les que hem trobat, totes les sènies, els atxups, les restes de la Guerra Civil, búnkers, i després també doncs, altres actius com poden ser esglésies i sobretot ermites. Això és per una banda actius patrimonials, arquitectònics. Tenim els naturals, doncs, les zones protegides, els arbres monumentals, les platges, les cales i els barrancs. Fem una incisió amb els arbres monumentals perquè hi ha molta olivera mil·lenària i molt arbre monumental, digne de visitar, des d'Alzines fins a Roures. Hi ha algunes zones de Roures valencians molt interessants a visitar i estan totes senyalitzades. I finalment tenim els sectors esportius i lúdics, com poden ser la pista d'atletisme, el pavelló poliesportiu i els càmpings, adreçats a la gent que, bueno, que vol visitar Vinaròs, doncs, vulgui trobar aquests llocs per a fer les seves activitats, diguem-ne, a l'aire lliure.
I per la meva banda, res més, agrair-vos la vostra presència, agrair sobretot a les persones que han col·laborat amb el mapa, amb el Javier Salom, que ens ha ajudat moltíssim amb la localització de les carregades, que m'has deixat, totes els assegadors del terme estan senyalitzats. Això a vegades no passa a tots els mapes, no tenim gent que es pugui donar la informació per on passen els assegadors són vies pecuàries que ara ja estan evidentment en desús, perquè avui dia ja no es belluga lo ramat amunt i avall, però sí que són camins històrics, en alguns casos, que conserven parets murades de pedra en sec, i són camins molt interessants, alguns empedrats, que són camins històrics interessants per a resseguir. Bon dia, bon any, i el projecte este del mapa del terme de Vinaròs des de l'Aula Natura, del Centre Excursionista Aula Natura, ja fa molts anys que anem detrás. I quan vam contactar amb Juan Carlos Borrego de l'editorial Piolet per uns altres temes de mapes de l'entorn, entonces quan nosaltres li vam oferir, escolta, ens agradaria fer un mapa del terme de Vinaròs, com tenen també uns altres poblacions veïnes, com pot ser Txer o Benicarló o la Jana. I és quan vam començar a tirar endavant el tema i ens vam reunir en Jordi Moliner, i sí que tenim que dir que des del primer moment ens van dir que es feia una cosa factible i que se faria. Bueno, ha sigut una mica més de pressa i corrents, però s'ha fet tot el que han pogut, i tenim han marcat sis senderes, a banda del camí Sant Jaume, com ha dit Juan Carlos, sis senders que abarca des d'un quilòmetre i mig a 3, a 5 quilòmetres, a 10, a 20. O sigui, hi ha mesures per a tot tipus de gent, perquè la gent no se queixi que són rutes molt llargues, són rutes molt curtetes. Tenim la primera sendera, que són 3 quilòmetres en el Puig de l'Ermita, que li diem la Redona de l'Ermita, molta gent ja la coneix perquè és una sendera que ja fa molts anys que la tenim allí, que podem gaudir de les plantes aromàtiques de la. També podem veure els pous de calç, el mateix ermitori o l'Arjuc que tenim allí també. Des de la mateixa ermita també surt la sendera que fa cap fins al barranc de l'Aigua Oliva. Pots començar del barranc de l'Aigua Oliva, de la desembocadura, o pots començar des de l'ermita. És la més llarga, són 20 quilòmetres, i si s'has començat des de l'espai natural protegit, que està al barranc de l'Aigua Oliva, a la desembocadura, pots entrar cap a dins, arribar als roures valencians que tenim allí, i després gaudir també de les casetes de volta. També és un espai natural protegit del Sol de Riu, que li diem el sender jardí de Sol de Riu, que és molt bonica, és molt curteta, un quilòmetre i poca cosa més, però és un lloc que molta gent de Vinaròs desconeix, i jo aconsello que vagin a veure. Tenim també un altre sender, que és el camí lúdic esportiu del riu Cérvol, en construcció, no, Jordi? Actualment està en construcció. Està en construcció. Està en aire treballant allí. Però s'acaba fijo. I es comença al poble i acaba al pont, allà al parc nou que han fet allà en el riu Cérvol, al pont de Baix de l'Ermita. Després tenim també la sendera, el carril lúdic esportiu de la Costa Sud. Este carril el coneix molta gent com el carril del colesterol. La ruta del colesterol, un quilòmetre i mig. ¿Vale? I després ja tenim també, han marcat de 10 quilòmetres, un sender circular de la Costa Sud, que passa pel carril lúdic esportiu de la Costa Sud, i l'antic camí de Benicarló, que és el que fem cada any, que diem nosaltres la Marató de Vinaròs, tots 10 quilòmetres. ¿Vale? També està marcat el mapa per la gent que vulgui.